Recordeu de fer l'exercici d'escalfament que proposo a la sessió número 2. Preparats, preparades? Doncs som-hi! Un consell que us vull donar. Per fer aquests exercicis i poder-se coordinar bé amb la parella, compteu els salts, compteu els ritmes. A més, de nivell visual, el company o la companya li serà més fàcil poder-vos seguir. Don't stop. Família, com ho portem aquests exercicis? Déu-n'hi-do, no? Doncs ara el que proposo per aquest gran repte de la cinquena sessió és fer el repte de la sessió número 4, però fer-lo per parelles, a veure com ens en sortirà amb la meva filla, amb la meva fillana. D'acord? Vinga, som-hi! I'm a different guy. Forget about the things you know. If you wanna do it, we can do it right. I can see you coming home, 'cause I'm ready to go. Is that a yes or no? 'Cause I'm ready to go. Is that a yes? Bé, família, com que veig que ho portem molt bé això, ara hi afegirem una xocada de mans quan la cama se'n vagi al costat, d'acord? Vinga, que ho intentem. Yes.
Veig que us està sortint, o que us sortirà força bé. Sabeu el que farem ara? Intentarem fer els moviments per anar canviant-nos de lloc. D'acord? Sí que ens sortirà, segur. Vinga, som-hi! Família, aquest és el supergran repte d'aquesta sessió, d'acord? Intenteu anar practicant, aneu provant i sobretot divertiu-vos molt. Anna, moltes gràcies, d'acord? Família, fins al pròxim dia. Adéu! Adéu.